Demà dijous dia 24 a les 11 del matí davant de Sant Esteve, hi haurà una manifestació d'estudiants en contra de la llei Wert. El passat dia 9 de maig ja es va fer una concentració pel mateix tema davant de l'Ajuntament d'Olot, però el dijous s'uniran els instituts Montsecopa, Bosc de la Coma i altres per reivindicar els drets dels estudiants.